Dissabte el Portmany jugava la tornada de la primera eliminatòria d'ascens a tercera, amb un 1-2 favorable de l'anada. El rival alfananit aviat demostraria que res estava decidit. Toñito avançava els mallorquins al minut 8 després d'un centre del Colea. Tot seguit, els de Javi Tristán empataven amb un gol que començaria a les botes de Santa, passaria per Galera i que culminaria Toni. A la mitja hora de joc, però, els locals es deixaven sorprendre de nou. El Falanís treia aviat una falta i Christopher ho aprofitava per deixar l'eliminatòria igualada. Just abans del descans, els de Sant Antoni tornaven a empatar amb els mateixos protagonistes del primer gol. En aquesta ocasió era Toni qui assistia a Galera perquè aquest superés el porter rival. El públic confiava en sentenciar el partit a la segona part. Falanís, yo creo que ha dado todo lo que tiene y va a pegar un pequeño bajón ahora. Aparte, nosotros subimos el rendimiento en las segundas partes. Así que por eso creo que nos llevaremos a la eliminatoria finalmente. Complicado. No lo sabemos todavía. Hasta no verlo. Están como empanados. Sí. Están muy nerviosos y esperan que sea la paz para dos o tres goles más. Y esperan repasar la eliminatoria porque el fantasma de Artà, ves que no, están en una otra vuelta a resurgir, una otra vuelta. Que nosotros cuando llegamos arriba llegamos con peligro y les podemos dar un susto porque como se vayan volcando, la segunda parte según va avanzando, van a querer marcar y pueden dejar espacios que en otra arriba son muy rápidos. Amb el 2-2, el Portmany era l'equip que passava a l'eliminatòria. A l'inici del segon temps encara es posarien millor les coses quan l'àrbitre expulsaria per doble groga el visitant al Colea i el tècnic del Falanich per les protestes posteriors. Però ni amb un home més, el Portmany va mantenir la tranquil·litat. Els mallorquins es posarien de nou per davant en el marcador després d'una bona jugada de Christopher que remataria Tomeu Vidal. A partir d'aquí, els de Sant Antoni jugarien amb nervis i precipitació. Amb tot, encara generarien alguna jugada de perill. Però les ocasions més clares serien pel Falanich, com quan Roca, el 88, enviava una pilota al pal. L'agonia dels darrers minuts acabaria amb el quart gol dels visitants, fet per Obrador en el temps afegit. La decepció dels locals era absoluta. Hemos hecho un partido, creo que con muchísimos nervios, y no hemos estado a la altura de lo que este equipo es capaz, ¿no? Y en cambio ellos pues han aprovechado lo que han tenido y vuelvo a repetir, hay que felicitarlos y bueno, a seguir trabajando. D'aquesta manera, el Portmany no pot fer realitat el somni de pujar a tercera i la propera temporada tornarà a jugar a la Lliga Preferent.